Com bé sabeu, els llibres ens fan viatjar a diferents parts del món i viatjar també a través del temps a diferents èpoques. Avui, dia 23 d'abril, dia del llibre o també dia de Sant Jordi, m'agradaria compartir amb vosaltres una xicoteta història que l'escriptor Eduardo Galeano escriu al seu llibre Bocas del Tiempo. Aquesta història ben bé podria estar passant en aquests moments, a un lloc anomenat Palestina. Diu així. Mano de obra. Mohamed Ashraf no va a la escuela. Desde que sale el sol hasta que asoma la luna, él corta, recorta, perfora, arma y cose pelotas de fútbol que salen rodando de la aldea pakistaní de Umar Kot hacia todos los estadios del mundo. Mohamed tiene 11 años. Hace esto desde los 5. Si supiera leer, y además, si supiera leer en inglés, podría entender las inscripciones que se pegan en cada una de sus pelotas. Esta pelota no ha sido fabricada por niños.